Sabies que al Saló de PortAventura hi ha un petit trosset de Hollywood? Doncs queda't que t'ho explico. La cançó Big Spender va néixer l'any 1966 dins del musical de Broadway Sweet Charity, composta per Cy Coleman i Dorothy Fields. Amb els anys, artistes com la cantant Peggy Lee la van interpretar, però qui realment la va convertir en una autèntica icona mundial va ser la cantant britànica Shirley Bassey, amb la seva mítica versió plena de glamour. A PortAventura vam poder gaudir d'aquesta cançó interpretada per les Madams del Salón durant les temporades 2002 i 2003 a l'espectacle Pòquer, Bales i Can-Can. I de manera sorprenent, la cançó ha tornat al Salón aquesta temporada 2026 amb l'espectacle Can-Can Express. Acompanyeu-nos en aquest petit viatge en el temps per recordar aquestes interpretacions. Hermanos, a pleno pulmón. ¡Aleluya! ¡Aleluya! ¡Las piernas! Get right to the point. I don't fall my God for every guy I see. Hey, big spender. Spend a little time with me. Would you like to have fun? Fun house about you. Loves, I could show you how. Lili, esto es un escándalo. A mí ni que me había dicho que... A ver, no me acuerdo. But you like to have fun house of Barbie. Loves, I could show you how. Good time. Let me show you how. Good time. Let me get right to the point. I don't pop my gun for it.